Estic treballant encara aquí a l'Hospital de Sant Pau, a part de soc veí i soc usuari de la sanitat. I estic aquí, d'alguna manera, recolzant la tancada que hi ha aquí a l'hospital, com treballador i com usuari, sobretot. Perquè pensem que la lluita de Vall d'Hebron i la lluita de Sant Pau és la mateixa, és comuna. Hem de lluitar per defensar els serveis públics. Nosaltres fa 2 anys que estem lluitant per aquest procés, perquè ja ens ho veiem a venir, inclús abans que ens anunciessin totes aquestes retallades. Han vingut molta gent d'altres assemblees, de TMB, de la Telefònica, i bueno, estem lluitant, mirant de fer una lluita conjunta. Soc un dels simbolistes de vaga de fam que vam fer a Telefònica per l'acomiadament del company Marcos, que estava de baixa mèdica i el van acomiadar després de la reforma laboral del 2010, i hem vingut aquí a xerrar amb els companys i companyes de Sant Pau. Quan tots nosaltres pensàvem que estàvem gairebé tocant al final del túnel de les retallades, els nous pressupostos i les noves lleis ens diuen que estem lluny de tocar sostre. Totes aquestes retallades que s'han anat fent són molt importants, i no solament contra els drets dels treballadors i com a treballadors, sinó com a usuaris de la sanitat pública. És un procés, nosaltres diem desmantellament, ells diuen que no es tracta de desmantellar, es tracta de privatitzar la gestió, segons ells, però la realitat això és un procés que va encarrilat cap a un altre tipus de dividir la societat cada vegada més, en pobres, rics, els que tenen drets i els que no tenen drets. Per tant, el que intentem és compartir amb vosaltres i animar-vos que lluiteu al nostre costat, que defenseu tot el que hem anat guanyant amb el temps i que hem de llegar als nostres fills i a la gent que vindrà darrere nostra. No hem de continuar legant els que tenim endarrere, els nostres fills, els nostres nets, a les futures generacions. Tenim l'obligació de lluitar, perquè els nostres avantpassats van lluitar per nosaltres. I ara no és un dret, sinó una obligació. Però jo, que soc molt grandeta i he viscut època franquista, vull dir, és que me jubilaré i estaré al mateix punt de la partida, no? I és molt trist veure que tota una vida estàs al mateix punt de partida. El que no pot ser és que anem a cop de decret en una democràcia que no és democràcia, que tothom sabem que és una dictadura. Me nego a pagar l'euro per recepta. Ja hem pagat tota la seguretat social perquè porto molts anys treballant des dels 14 anys, a veure si s'ajunta molta gent i fa el mateix que faig jo. I d'aquesta manera, a veure si lo retiren d'una vegada, perquè és injust això. La nostra intenció i el nostre desig és trobar-vos a tots en totes les mobilitzacions, en tots els centres de treball, amb els hospitals, allà on la gent s'aplegui per fer clara reivindicació. Esperem que estigueu vosaltres. Entre tots ho aconseguirem. Un dels nostres objectius a la vaga de fam precisament era que volíem ser una espurna que demostrés a la gent que si per un lloc de treball 5 persones poden posar en vaga de fam per el que està passant al carrer, el que està passant aquí a Sant Pau, a les universitats, a les escoles, tornar a unificar les lluites laborals amb els moviments socials i amb la resta de la societat, i pensem que és una cosa que avui en dia, al mes de novembre del 2012, està començant a passar. Estem en coordinació amb els diferents hospitals, Sant Pau, Joan 23 de Tarragona, Marc Taulí de Sabadell, també la Mútua de Terrassa i també a l'Hospital Clínic on estem ara. Estem aquí tancats a l'Hospital Clínic degut al tema dels retallaments i del tema de la privatització que volen fer aquí a Catalunya en el tema de la sanitat. Fa 2 anys que estem fent 2 assemblees per setmana i tenim també una llarga història de tancaments des de l'hospital. I en aquest cas ahir vam fer un tancament de 24 hores en defensa dels drets laborals i dels drets socials. Drets laborals perquè no estem segures que es pagui la paga extra que es deuen des del mes de juliol i sobretot drets socials com a usuaris de la sanitat pública. S'estan fent uns tancaments de sales, s'estan fent tancaments de materials
i els treballadors tenen unes càrregues de feina impressionants degut a l'augment de les urgències i dels quiròfanos, ja que han tancat per les tardes unitats de quiròfano i llavors comprimeixen tot pel dematí. Aquest matí a l'Hospital Clínic han vingut una parella de Mossos d'Esquadra vestits de carrer, sense uniforme, que ens han explicat que la direcció de l'empresa els ha demanat que vinguessin a parlar amb nosaltres per convidar-nos a marxar i ens han explicat les conseqüències de si ens quedàvem. Si decidíem quedar-nos, que fóssim conscients que estàvem avisats que era un edifici públic però amb una gestió o una direcció privada, amb un òrgan de direcció, i que com a tal ens podien multar, sancionar o inclús quedar com un delicte, i que també podien vindre a desallotjar-nos. Aleshores, els hem agraït la informació i evidentment els hem dit que nosaltres també tenim els nostres medis per difondre la seva actuació o l'actitud de l'empresa i que convidàvem el gerent de l'hospital si volia vindre a comunicar-nos alguna cosa que pacíficament l'escoltaríem. El mes de febrer començaran els debats dels pressupostos al Parlament. Aquesta sí que és una lluita molt important, no només per la sanitat, sinó per tots els serveis públics, i aquí hem d'estar a totes i hem de fer tancaments i el que sigui perquè aquests pressupostos que estan en contra dels drets socials i laborals es tiren al